King of the road, trailer for sailoring, trailer for sailoring. Ain't got no cigarettes, but... Bon dia, nois i noies, com esteu? Avui soc a la secció infantil d'Onen Llibres. És una cosa que em fa molta il·lusió, feia molts mesos que ho volia fer. Em passa que perquè és que jo entro aquí i estic tranquil·la, estic bé, estic en pau. Bueno, m'agafa una mica de FOMO, he de dir, perquè m'agradaria tenir 6 anys i viure l'experiència de, per exemple, entrar en el mapping aquest, que és tota aquesta cosa de colors, que és que realment a mi em tornaria boja. Jo sé que m'obsessionaria, jo sé que ho demanaria per tenir a la meva habitació. No ho tindria, perquè tot no es pot tenir en aquesta vida, però jo ho demanaria i viuria amb la il·lusió que els Reis m'ho portarien. La veritat, perquè és que és fantàstic, o sigui, jo no puc ni imaginar les hores que passaria aquí llegint, t'ho prometo de veritat. A més, és una secció que està molt ben organitzada, és molt bonica pel que fa a colors i pel que fa a disposició dels llibres. És tot molt clar, no? Que això és una cosa que jo agraeixo molt, amb àlbums il·lustrats. Aquí, això per més de nens de més de no sé quants anys. Després també hi ha les recomanacions dels mateixos llibreters, que ja sabeu que és una que jo sempre reivindico, perquè al final és la gent que està aquí dia a dia, és la gent que parla amb tots els infants, és la gent que sap una mica també què està de moda, què està bé, què no està bé. I també tenen un apartat de manga que crec que està molt bé perquè hi ha molt poc manga en català i està bé que hi hagi un espai on puguis aconseguir-lo. Jo tot i així reivindico que tant de bo hi hagi més traduccions a la llarga de manga en català perquè tot i així n'hi ha poc. He escollit uns quants llibres d'aquesta secció infantil que m'agradaria recomanar-vos perquè penso que s'ha de reivindicar més la literatura infantil. Jo sempre ho he dit, a mi de petit el meu pare cada dia de la meva vida em llegia un conte abans d'anar a dormir o més d'un, i a mi m'encantava el moment de saber que acabava de sopar, m'acabava de prendre el meu iogurt, anava a la prestatgeria de casa, escollia un llibre i el meu pare me'l llegia. O després, a l'estiu també anàvem molt a biblioteques, escollíem tots els llibres que hi havia, o sigui, era una bestiesa, a casa meva es llegien molts contes i per mi és una cosa molt important que crec que construeix a un lector. I després, quan ets ja una persona gran, també és molt guai llegir llibres infantils i a més també és molt guai sobretot també llegir àlbums il·lustrats, perquè n'hi ha que són també molt aptes per adults, vull dir que sigui literatura infantil no vol dir que la gent adulta no ho pugui gaudir i no s'ho pugui passar bé llegint-ho o pugui aprendre o pugui tenir una experiència bonica, no? Per mi és molt important reivindicar-ho. Aleshores, aquí tinc unes quantes recomanacions. Jo crec que començaré amb aquesta, que és Conte d'estiu. Això és una sèrie de contes preciosíssims, d'uns ratolinets que viuen cada estació de l'any. Aquest és la versió de l'estiu. Podeu veure el detall, o sigui, és que són uns contes preciosos, a casa meva feien molt èxit, a la meva mare li encanta tot el que comporta un ratolinet passant-s'ho bé, i això, hi ha 4 volums, el d'estiu, el de la tardor, el de l'hivern i el de la primavera. Ara tenim el de l'estiu perquè a més aquí a la secció infantil d'Onen Llibres han col·locat una zona preciosa de llibres d'estiu on hi havia aquest llibre, jo l'he vist i dit l'he de recomanar sí o sí perquè és que realment és una masterpiece, a mi m'encanta. És que a més és d'aquells contes que encara que el contingut, la història no fos bona, que no és el cas, però encara que fos així, és que és tan bonic pel que fa a la il·lustració, que ja val la pena. O sigui, és que és absolutament preciosíssim, us el recomano molt. Després també hi ha, per nens més grans, òbviament, jo no puc marxar d'aquí sense recomanar-vos Fairy Oak, no sé com ho pronuncieu. Jo els vaig començar a llegir quan era molt petita i els deia Fairy Oak. I així es van quedar. A més em sento una mica amb aquest llibre, saps aquella gent insuportable que tu dius, sí, m'encanta la Taylor Swift, i ells ja l'escoltaven quan tenia 10 oients, que és una cosa que mai ha passat, però tot i així ells l'escoltaven quan tenia 10 oients, gent de merda. Doncs jo soc aquesta persona quan es tracta de parlar dels llibres de Fairy Oak, perquè jo sento que vaig ser la persona que els va dur a Catalunya. Això no és veritat, òbviament, però és veritat que jo me'ls vaig llegir en castellà perquè els portava, o sigui, me'ls va regalar una cosina meva que vivia a Madrid, llavors jo em sentia com que de veritat jo estava portant alguna cosa a Catalunya, perquè ningú de la meva classe sabia que era Fairy Oak i al cap de pocs anys es va fer superfamós. Llavors jo de veritat em sento que vaig ser jo qui va dur Fairy Oak a Catalunya. No passa res, ja sé que no va ser així, però jo ho seguiré reivindicant. Primer era una trilogia de llibres de 2 bessones que són bruixes i tot el seu poble de bruixes i no bruixes, perquè hi ha mags i hi ha no mags també, i al final també van fer altres llibres, no? de la mateixa col·lecció. I bàsicament a mi m'encantava perquè tot el que té a veure amb les bruixes em torna absolutament boja. Tenien unes fades, aprenien a fer encanteris, hi havia bruixes del dia i bruixes de la nit, o sigui, és que té per mi tot el que ha de tenir un llibre de literatura juvenil. Jo crec que això ja és més per quan ets una mica més gran, perquè a mi aquest llibre me'n recordo que a mi em lluïa la Bíblia, vull dir, em lluïa gordíssim. Era llegir-me el llibre més gordo que jo havia vist mai. I realment és xulíssim perquè hi ha això, amistat, hi ha una mica de novietes ja cap al final, que això també sempre agrada molt, tensions de, ai, s'agraden, no s'agraden,
tot el que necessita, o tot el que jo necessitava quan tenia 12 anys. No sé la resta de nens de 12 anys, però jo als 10, 11, 12 anys necessitava només històries de Firewalk i les vaig tenir i estic molt agraïda. Aleshores, si teniu un cosí, un germà, a qui voleu recomanar-li alguna cosa, Firewalk. I també per vosaltres, perquè és una lectura que no caduca, fresquíssima, i ara que és estiu, entra molt bé, jo crec. Després us recomanaré un llibre que no he llegit, però que se m'ha recomanat molt i que només per l'edició sé que farà molt èxit. És que no sé si s'aprecia a càmera, però té com un full. O sigui, com la manera de tallar el full és que és espectacular. Aquest sí que és gruixudíssim, els llibres d'A, i és una lectura que tinc molt pendent. La Laia, llibretera d'On el llibre, se l'ha llegit i l'ha recomanat en aquesta secció infantil, llavors jo us el recomano també. És un llibre, es veu molt bonic. Ja us dic que jo no me l'he llegit, però crec que és una aposta bastant segura perquè no conec ningú que se l'hagi llegit i no l'hagi trobat espectacular. Llavors ja, per nens més petitons, i no per nens més petitons, també, aquest justament és també super per adults, però és veritat que també és una gran opció si voleu que gent més petiteta del vostre voltant comenci a indagar en el món de la poesia. Un any de poesia, xulíssim, bàsicament és una antologia de poemes d'autors catalans, a més autors catalans, vull dir, no són poemes infantils, entre cometes, diguéssim, vull dir-te que són, jo què sé, La vaca cega, saps, que també d'adult també t'interessa, i és un poema per cada setmana de l'any, la qual cosa és preciosa. Hi ha, bueno, el Ramon Folch i Camarasa, la Lola Casas, la Joana Raspall, o sigui, no hi falta ningú. És una gran antologia i és una manera també, com a adult ja, de descobrir una mica de poetes catalans i després que les il·lustracions són tan boniques que es fa molt, molt agraït. I jo crec que el tema de la poesia és un tema sensible amb els nens perquè costa més, bueno, als adults també els hi costa més, però és veritat que a mi quan era petita jo només sentir poesia jo ja tenia ganes de plorar, o sigui, és que no podia suportar-ho, o sigui, se'm feia moltíssima bola i això que jo era una nena molt lectora. Jo crec que propostes com aquestes estan molt bé com per anar introduint a poc tot l'univers de la poesia, no?, des de petits. I després de l'apartat de recomanacions de la Sier, que és un llibreter d'aquesta secció infantil, us recomano Un any al bosc del ratolí. Jo us he dit que a mi un ratolí em funciona moltíssim, però és que a més, si és una qüestió d'estacions, jo ja aquí em torno boja. Però és que a més, és que mireu que bonic que és. O sigui, és que no pot ser més preciós. Bàsicament és cada mes del ratolí. Mira. Per començar, té el que per mi és importantíssim en un llibre infantil, que és desplegables. I un desplegable que obris i vegis la casa d'un bitxo, jo em torno boja, m'obsessiono. Mira que bonic. Llavors, cada pàgina van avançant les estacions i és un mes diferent cada pàgina. I acaba sent un any al bosc, no?, on vas veient doncs totes les casetes de tots els bitxets que viuen al bosc. Mira que bonic. És que és preciós, nois. Mireu, una mica d'agost. Això és l'agost. Ojalà viure aquí a l'agost i no a Barcelona i morir-nos de calor. Això llueix superfresquet. És preciós aquest conte. És veritat que és una mica delicadet perquè té aquest tema de les comportes així suaus, per tant, si el voleu regalar a nens molt petits no us el recomano, perquè això el segon 3 estarà destrossat. Però per nens així més grans o per adults, perquè és preciós per tenir, és una opció maquíssima, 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 que m'encanta i és que de veritat, o sigui... Que mono, que mono! És que no sé per què funcionen tant els ratolins i els animalons amb els nens petits i amb les coses com d'àlbums il·lustrats, però és que hi poses un animaló i jo ja em torno absolutament boja. És fortíssim. El ratolí passeja pel bosc i visita els seus amics. La guineu, l'esquirol, l'eriçó, la llúdria, el teixó... Sempre gaudeix del que ofereix la natura a cada estació. L'olor de les flors de la primavera, la dolçor dels fruits de l'estiu, el color de les fulles de la tardor i l'escalfar de la llar cap quan fa fred a l'hivern. És bonic, és que venen les ganes de ser petit i de venir aquí i de descobrir cada racó de la secció infantil, que és que em torno boja, Venen ganes d'això o de tenir un fill, que aquesta és l'altra. Jo vinc aquí i ja tinc ganes de que algú em prenyi immediatament. No ho farem encara no toca gens, però quan tingui un fill el que és segur és que vindrem aquí una mica. En fi, nois, fins aquí les meves recomanacions a la secció infantil. Si us agraden podrem fer més. En qualsevol cas, com sempre, espero comentaris vostres. Recomaneu-me també llibres, àlbums il·lustrats o llibres infantils o contes que us sembli que són bonics i que podríem parlar-ne i potser me'ls puc llegir. Vale, nois? Que vagi molt bé. Moltes gràcies i aprofiteu ara que és estiu i que segurament teniu vacances per passar a la secció infantil d'On el llibre, que per cert si està fresquíssim, és que només per això val la pena, perquè amb la calor que fa vens aquí i tens aire condicionat.
Que vagi molt bé, nois i noies. Adeu!